jo el que voldria parlar una mica és de la trajectòria de Can Bali i sobretot analitzar-ho en relació al que han sigut les seves pràctiques i defensar una tesi que durant anys he pensat i que aquests dies l'hem acabat de madurar, que Can Weiler estableix el que són les bases modernes de l'ofici de marxant o de galerista que ens marcaran o que ens arribaran fins i tot fins pràcticament al dia d'avui. Hem convidat en aquesta sessió a tres professionals que m'ha semblat que podien aportar d'una manera molt clara mirades diferents sobre la figura de Can Weiler. I el que us voldria és convidar a participar d'aquesta conversa i no tant caure en una conversa erudita, diguem-ne, sobre el personatge, sinó sobretot analitzar-ne les seves pràctiques i a partir d'aquí veure una mica quin és el seu model de funcionament, el que els especialistes han acabat anomenant el que es coneix com a sistema Can Weiler, no? Que d'alguna manera arriba fins avui. Veure com un museu com el Picasso era capaç de dedicar una exposició a un marxant, a un galerista, i per tant posar en valor tot el que suposa d'esforç que hi ha darrere els professionals de l'art per ajudar a tirar endavant les carreres dels artistes. I probablement abandonem la importància que és treballar sobre les biografies dels artistes, sobre els arxius de les pròpies galeries, i creiem que aquí hi ha un autèntic buit. Jo podria passar un moment a parlar de la relació de Can Weiler i Picasso. No? És a dir, Can Weiler ha sortit, era un home cult, políglota, no? Molt preparat pels negocis, això estem bonament d'acord, renuncia a una prometedora carrera sobre el món de la borsa i, per tant, una persona que ho tenia ben encarrilat, comença molt jove, pensem que comença amb 23 anys, obre la primera galeria, no? I, per tant, això marca grat, aquesta petita galeria de la que ell parlava, a la Rue Vignon, i té una alta sensibilitat artística. Sí, amb això estem d'acord. Ell va detectar clarament que Picasso era un dels grans, no? I això segurament en aquell moment devia ser força evident. Sobretot ell explica, no? en les seves converses, diu perquè s'enfrontava als inicis del que eren els problemes fonamentals de la pintura. M'agradaria profunditzar una mica en aquest element de la relació. Sí, que un detallet, eh? Sí. El Picasso ja era força emblemàtic, sí, el 1907 a París. Sí. O sigui, era un torbellino d'energia brutal. Llavors, quan li aconsellen a l'Ude, li aconsella al Can Weiler d'anar al Bateau de la Boire per veure aquesta pintura que tothom deia que s'havia tornat boig, al Picasso i tal. Ostres, a mi és el que... A mi si m'ha de fer enveja algú o algú del Can Weiler és tenir l'oportunitat amb 23 anys d'estar davant de l'Edemoiselle d'Avignon amb el Picasso. Just 3 mesos després d'obrir la galeria. Yeah. Sí. Hòstia. Sí, és que clar. Hòstia. A veure, es té que ser segur. I el Can Weiler no tenia era una segur, buena formación. Él ya había sido un adorador de Cézanne. El ojo lo tenía formado. Bueno, pero cambió el alma y la espiritualidad por el pop. No, pero tenía el ojo formado. Hombre, claro, o sea, que tenía una... No era que se presentó allí y la fuerza de Picasso, hombre, es que él ya venía, era un personaje formado. Una familia de pro, bueno, de pro, como hombre, la que culto. Tenía, era lo ideal para iniciar cualquier cosa que uno se proponga en la vida.